La Mola o el Morell. No, la Mola no. Explica on estem. No ho tinc molt clar, sembla que estem a la colònia Güell, no? Ara ho veurem. Bueno, després Hi ha del... molta gent, ja sembla que hi ha una espècie de parc. Sí, a mi em sona que és per aquí, però tampoc estic segur del tot. Som on porto. A mi em sona haver estat aquí, Sí, a mi també. perquè més volíem venir amb els nens. Sí. I vam estar aquí que van estar jugant. Prova aquí. Les claus del cotxe. Va, doncs som-hi.